Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a l'I Bona Lletra, l'espai d'entrevistes que us acompanya també en aquests dies de període nadalenc. Som en plenes vacances universitàries, però tot i això parlarem amb el conseller de Recerca i Universitats, Joaquim Nadal. Una llarga vida política, la seva, que viu aquest capítol nou i potser inesperat des de fa un any, al capdavant d'un departament important per al futur del país. Entremig de la gestió ha trobat temps per escriure un llibre, el més personal dels que ha fet, Confitura de vidre. I veiem un Joaquim Nadal amagat una mica sota la faceta del polític i de l'historiador, aquí més personal. Conversarem també amb Jordi Majoan, parlant de com l'alimentació canvia no només la nostra vida, sinó pot canviar la perspectiva amb què ens relacionem amb el planeta. Un canvi també radical del seu estil de vida el va portar des de dirigir un consorci d'enginyeria fins a crear Valors, entitat des d'on treballa en l'alimentació de col·lectivitats. Ha escrit ara Canviar el món des de la taula, un llibre que parteix de la seva experiència per fer propostes revolucionàries a partir d'una idea senzilla, menjar allò fresc i que tenim a prop. Li demanarem si és una utopia o una necessitat i, sobretot, com podem fer-ho. I acabarem la nostra edició d'avui del programa de la Bona Lletra parlant amb Assumpta Montellà. És historiadora prou coneguda de tots nosaltres, la dona que va fer descobrir fa anys a molts catalans la història de la maternitat d'Elna. Tot això eren fets reals. I aquest any que acabem, Assumpta Montellà ha fet la seva primera obra de ficció, una novel·la que porta per títol Via Morta, i que no se'n va gaire lluny geogràficament dels llocs dels que havia parlat. S'ambienta en un territori de frontera, a Portbou, un lloc on sovint ha arribat i arriba gent que es troba en una cruïlla, també de les seves vides. Tot això ho anirem explicant amb els nostres convidats, com sempre, a poc i amb bona lletra. L'octubre del 2022, ara fa poc més d'un any, Pere Aragonès havia de remodelar el govern de la Generalitat després de la sortida dels consellers de Junts. Una de les sorpreses va ser veure que hi tornava Joaquim Nadal, després d'uns anys apartat de la primera línia de la política. Des de llavors és el conseller de Recerca i Universitats en una nova etapa, potser inesperada, d'una llarga trajectòria política des d'alcalde de Girona, conseller dels governs Maragall i Montilla, els dos tripartits. Joaquim Nadal, historiador que mai va deixar de ser-ho i d'exercir-ne, malgrat la dedicació política, ha escrit ara també un altre llibre més personal, Confitura de vidre. Conseller, benvingut, gràcies per acompanyar-nos aquí a la Bona Lletra. Gràcies a vosaltres i molt content de ser aquí una vegada més. A veure, jo recordo que els discos abans hi havia allò, el bonus track, que era aquell tema addicional, que era com un regal afegit. Podríem dir que està vivint un bonus track de la seva vida política que no sé si se l'esperava. I com l'està vivint aquesta etapa de la Conselleria de Recerca i Universitats? Has explicat molt bé que va ser per sorpresa i després d'un parèntesi que va durar més de 10 anys. És a dir, jo vaig deixar la Conselleria de Política Territorial el 2010, avui fa 20 anys de la meva presa de possessió com a conseller de Política Territorial en el primer govern Maragall, i el bonus track és evident. Jo no ho preveia de cap de les maneres, estava jubilat, era un pensionista, de cop una trucada em posa al davant la possibilitat de tornar a ser conseller del govern en un terreny que havia estat el meu tota la vida i més encara els últims 10 anys des que havia deixat la primera línia de la política. O de l'activitat acadèmica. Recerca i universitats. I en aquest sentit va ser com un regal, és a dir, com una oportunitat en un moment ja molt, molt avançat de la meva vida. Jo tinc 75 anys, a punt de fer-ne 76. Bé, sóc feliç perquè trepitjo un terreny que conec, és un món que és apassionant i no podia tenir
millor opció que aquesta, i probablement qualsevol altra opció hagués dit que no, i aquesta vaig dir que sí, gairebé a cegues. S'esgotarà la legislatura? Li queda un any per davant de conseller? El president diu sempre que sí, i ell diu que convocarà quan toca, és a dir, dins del primer trimestre de l'any 25. Jo no he pas de dubtar-ne, si tot va com va fins ara, naturalment s'esgotarà la legislatura. Com a conseller d'Universitats, aquest any ha pogut dir que els estudiants es matriculaven amb un cost més assequible, podríem dir, del preu de les matrícules. No sé si és un camí en el que es pot anar avançant, no hem arribat al límit, comptant que les universitats ja totes es queixen de que no tenen pas uns pressupostos, en fi, molt galdosos. No, a veure, primer, les universitats tenen raó de queixar-se, però aquest any tenen menys raó que l'any passat i menys que l'anterior. És a dir, que han millorat molt els pressupostos dedicats a les universitats i seguiran millorant, i espero que l'any 24, que està a punt de començar, hi haurà pressupostos i ens permetrà seguir millorant el finançament de les universitats. Però jo crec que aquest fet d'una insuficiència pressupostària no determina pas necessàriament una situació negativa per a les universitats, que s'han espavilat, que són capaces de fer moltes coses i que estan donant un perfil d'uns centres que s'han d'adaptar als temps que corren i ho estan fent i ho estan fent bé. Una de les qüestions grans que tenen sobre la taula les universitats també és la de donar estabilitat a aquest cos dels professors associats, que era una figura que els últims anys doncs, hi havia anat creixent, aquest grup de professors associats, segurament fora del que era el seu origen, que era contractar uns professionals que anessin a la universitat. Però el gran repte és incorporar-los d'una manera estable en els professorats de les universitats, no? A veure, efectivament, el número de professors associats i les característiques del contingent de gairebé 10.000 associats a totes les universitats de Catalunya pervertia el concepte originari que per llei havia de correspondre als associats. Nosaltres, que som conscients d'aquest problema, hem decidit abordar-lo en sèrio. I per abordar-lo en sèrio hem fet un pla de xoc de 60 milions d'euros en 3 anys, 10 el primer any, que ja ha passat, 20 el segon any, que serà el 24, i 30 el tercer any, per completar un pla per reduir sensiblement el número d'associats i els que tenen més de 5 anys de trajectòria a la universitat, poder-los incorporar com a professors lectors, això que te'n diuen també ajudants doctors, i per tant estabilitzar-los a plena dedicació. Són 10.000, però si ho reduïssim en número d'hores, això equival a uns 1.500. Amb el pla de xoc proveirem entre totes les universitats públiques de Catalunya 800 places, és a dir que reduirem la problemàtica de l'accés d'associats a la meitat. I si tot va bé, seguirem. És a dir que no és un problema que es pugui resoldre d'avui per demà, però és un problema que avui està més encarrilat que no estava fa un any. Ara aquests dies estem parlant molt de rànquings, sobretot en el món educatiu, és a dir, l'informe PISA, ja ho podem dir clarament. A veure, aquest dèficit que reflecteix l'informe PISA, d'alguna manera es pot acabar traslladant a les universitats en el nivell universitari o si està traslladant també i cal tenir-ho en compte perquè a les universitats hi arribin estudiants que estiguin preparats ja per entrar en el món de l'educació superior. Sí. Comprensió lectora i matemàtiques, si agafem els temes clau de l'informe PISA. Jo crec que les xifres dolentes d'aquest informe PISA tenen diverses causes i, per tant, no podem focalitzar només en una sola causa i hi juga molt també el parèntesi de la pandèmia. Però és evident que, des del punt de vista de la universitat, que no hi tenim una responsabilitat directa, sí que ens importa que arribin com més preparats millor, que no facin faltes d'ortografia, que sàpiguen llegir i comprendre un text,
que sàpien resoldre problemes elementals, en fi, sí, sí. Allò que és. Allò que és. Sí, llegir, escriure i comptar, no? Multiplicar i dividir. Poc a poc, aquest és un problema que s'ha fet gran en l'imaginari col·lectiu i del professorat universitari, és que ens arriben molt malament. I al final no és veritat. I al final, els alumnes que arriben avui a la universitat saben moltes més coses de les que nosaltres sabíem quan arribàvem a la universitat, però saben coses diferents. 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 Llavors, hem d'ajustar els continguts per fer que, efectivament, això no es tradueixi en aquests informes negatius. Des del punt de vista del meu departament, allò que ens importa és assegurar que les facultats d'educació i que els màsters de professorat formen els nous mestres per fer la feina que s'espera d'ells a les escoles de primària i de secundària. I si detectéssim que hi ha un divorci entre allò que s'ensenya a les facultats i allò que s'espera dels mestres a les escoles, tindríem efectivament un problema del que també seríem responsables. Per tant, hem de tractar d'incidir sobre això, multiplicar el número de places del màster de professorat, fer-lo créixer, canviar el contingut dels plans d'estudis de les facultats d'educació i acordar amb la Junta, amb la reunió de tots els degans de les facultats d'educació i la Junta de Directors dels centres de secundària, també de primària, un ajustament dels continguts dels plans d'estudi perquè ningú no pugui mai dir que una part del problema neix de que no s'ensenya ben bé allò que es necessita. Mirant el llarg termini, anem cap a uns anys en què la davallada demogràfica, que s'està començant a notar als nivells inferiors de l'educació, arribarà també a les universitats. Hi ha alguna mirada amb aquesta perspectiva aquí, que fins i tot pugui portar cap a retocar coses del mapa universitari de Catalunya? Jo crec que no. És a dir, hi ha algú que en sentit catastrofista diu, com que això va cap aquí, d'aquí 10 anys amb dues universitats ja en farem prou. I llavors jo em pregunto, i m'ho pregunto en veu alta, i per tant ho puc preguntar avui aquí, algú és capaç d'imaginar-se Vic, Manresa, Girona, Lleida, Tarragona, Vilafranca, Vilanova, Terrassa, Mataró, sense la part que els hi toca del mapa universitari de Catalunya? No. Ningú. Ningú no estaria en disposició de suprimir la Universitat de Vic, o de suprimir la Universitat de Girona, o Vic-Catalunya Central, amb el que representa Manresa. Ningú. Per tant, això no passarà. Clarament no passarà. Ara, com que hi haurà davallada d'alumnes matriculats, de la franja d'edat 18-23, augmentarà la matrícula de la gent que vol estudiar al llarg de la vida. La formació continuada. Esclar, escoles, estudiants sènior, ales universitàries de la gent gran convertides en estudis reglats, formació dual, formació de cicles superiors de formació professional convertida en ensenyament universitari, alumnes que des de diferents fonts arribaran a la universitat per fer doctorats industrials, per treballar en una empresa i alhora estudiar, per cobrar per estudiar i alhora investigar, i tot això, això que en diuen la formació dual, configurarà un nou mapa que hem de ser capaços de fer-lo prou bé com perquè creï nous estímuls i faci que no sigui veritat els que dibuixen un panorama catastrofista. Al revés, l'optimisme ens porta a pensar que les noves necessitats de la societat del segle XXI generarà una nova demanda sobre les universitats de Catalunya. I un parell de qüestions, abans de passar a parlar del llibre, de recerca, perquè, esclar, el departament es diu Recerca i Universitats. La recerca està en primer terme, que tenim la sensació que en aquest país la recerca va bé. I
per exemple, la recent inauguració d'aquest supercomputador, el nou, de fet, perquè ja n'hi havia un, o sigui, és això, per exemple, un instrument doncs, que indica que, doncs, que la recerca que fem aquí és puntera, que serà útil, que aquesta inversió... La recerca va molt bé per damunt de la mitjana europea, en alguns casos. La captació de recursos competitius del Consell Europeu de Recerca pels investigadors catalans, investigadors i investigadores cada vegada més, i això és important, és superior a la meitat de tot el que capta Espanya. Per tant, la captació de beques del European Research Council es concentra molt a Catalunya. Els centres cerca del sistema de recerca de Catalunya tenen tots ells una capacitat de captació de fons europeus enorme, de fons competitius espanyols també, i el Mare Nostrum 5, que puja un esglaó i passa a ser un dels 5 grans supercomputadors europeus d'un sistema mundial, mundialment reconegut, és la conseqüència del Mare Nostrum 1, del 2, del 3 i del 4. I en el director, abans d'ahir, quan parlàvem d'això, jo li dic, Mateo Valero, et veig una mica capficat. Diu, és que estic pensant en la inauguració de demà, això era el dia abans. Dic, no, dic, tu el que has de fer és estar pensant ja en demà passat. Diu, no, perdona, en el Mare Nostrum 6 fa 2 anys que hi treballem. Que hi treballa, en el 6 ja, el sí, següent. Clar, el següent. És a dir que, sí, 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 sí. Ahir va quedar explicitat que el forat que es produeix en el lloc que ocupava el Mare Nostrum 4, que és aquella capella tan singular i tan bonica, no deixa de fer... És a dir, el Mare Nostrum 5 ocupa tots els baixos de l'edifici del BSC. I allà on hi ha ara la capella, on hi havia el Mare Nostrum 4, hi haurà ordinadors quàntics. És a dir, una nova generació del sistema de supercomputació que es fa allà un salt qualitatiu endavant. Qui diu això? Diu l'Institut de Ciències Fotòniques. Diu els diferents centres de recerca biomèdica vinculats a hospitals i a centres de recerca. La recerca forestal, a Solsona o a Barcelona, o a l'IRTA o a l'ICRA, els recursos de l'aigua, la recerca en patrimoni, la recerca en biomedicina, la recerca en biologia, la recerca en matemàtiques. Tot això, fins a 44 centres cerca, està a dalt de tot. On és que no estem tan bé? En la transferència de la recerca bàsica cap en recerca aplicada. Per exemple? Innovació i transferència. Necessitem més spin-offs, més start-ups i més valentia del món de la recerca per fer el salt cap a l'emprenedoria i invertir en invents i patents que es puguin convertir en una cosa que és molt gràfica. Som a Vic, no? Però estem amatent per tot Catalunya. Tot el curs del Llobregat i tot el curs del Ter estava farcit de colònies industrials, de fàbriques tèxtils. El tèxtil del segle XXI és la recerca super sofisticada que tenim en els nostres centres de recerca. La investigació quàntica, la vall de la quàntica, el sistema de coneixement, i hem d'invertir aquí. Per què? Perquè no és veritat que l'economia de Catalunya hagi de dependre del turisme de sol i platja. I el tèxtil del segle XXI és la recerca sofisticada i la recerca amb transferència, que es pugui tocar en el món de l'automoció, en el món de la biomedicina, en el món de la biologia, en el món de la química, en el món de la química quàntica, etc etc. No voldríem que se'ns anés esgotant el temps de l'entrevista sense parlar d'aquest llibre, perquè ara hem parlat del càrrec de Joaquim Nadal, però acaba d'escriure, com dèiem, i acaba de publicar un llibre deliciós d'una col·lecció
que precisament s'orienta d'univers cap a parlar del benestar, de la joia de vivre, es diu. Els plaers de la vida. Els plaers de la vida, sí, sí. Eh? I aquest llibre, Confitura de vidre, és el llibre més personal que ha escrit Joaquim Nadal, que ens parla d'ell mateix. Una persona que intuïm, i de fet en el llibre mateix ho diu ell, que no és una persona de... diguem, molt propensa a mostrar els seus sentiments. I aquí se'ns ha revelat una mica. Sí. Aquí s'ha deixat anar més que mai. Bé, aquest llibre té un origen molt clar, a més, molt, molt usonenc, que és l'Esther Pujol, editora, directora d'aquesta col·lecció. I tant. No? I ja fa 3 anys em va dir, un dia m'has de fer una joia de vivre. I jo li vaig dir, ja te la faré. Però anava passant el temps, ens anàvem trobant en presentacions de llibres, en Sant Jordis diversos, i com ho tens? Dic, ja te'l faré. I l'estiu del 22, és a dir, abans de ser conseller, m'hi vaig posar. I el vaig escriure en un mes. I el vaig escriure partint d'una petita narració sobre la confitura de vidre, que és gelea de codony que feia la meva àvia materna, i a partir d'una narració sobre això, en la que juga el gust, el color, l'olor, vaig construir l'univers dels plaers al voltant dels 5 sentits. Dels 5 sentits. I aquesta confitura de vidre és com la seva Magdalena de Proust, allò que desencadena el record. A mi em fa aquest efecte, no? I, en fi, això m'ha fet molt feliç i, a més, la gent em pregunta, no? Diu, com t'ho has fet? Dic, mira, escolta, jo ja he escrit altres llibres de memòria personal, algunes de memòria política, també, alcalde, un gran volum de memòria política, testimoni de càrrec, però he escrit Fent tentines per la vida, és a dir, ja m'hi he dedicat, però aquesta vegada, com que és una expressió voluntària d'un cert despullament intimista, doncs és literatura del jo en sentit pur, i em deixo anar personal i literàriament per confessar alguna de les meves debilitats. I veiem... Pel menjar, per la vista, per l'oïda, pel tacte, és a dir, què m'agrada tocar, què m'agrada menjar, què m'agrada olorar, què m'agrada veure, què m'agrada escoltar, no? Quina música m'agrada, quines escultures m'agraden, quines coses en el tacte em fan sentir la frisança d'un tacte suau, per exemple, sigui la pell, sigui una escultura, sigui un bronze, no? I, parlant d'olors, l'olor del fum, que és un exemple claríssim, sí. Jo tenia un record nefast del fum d'una fàbrica de paper a Girona, de I pasta tant. De paper. Aquí surt prou descrita, molt ben descrita, aquell olor. El fum de les llars de foc els dies d'hivern, amb el fred que fa, com ara, quan estem sota zero, l'olor en un carrer, quan vas amb bufanda, amb guants, amb abric, i olores l'olor de llenya de pi o de llenya d'alzina, llenya de roure, llenya de faig, de bedoll, de vern, és igual, algunes millors que altres per cremar, és una olor domèstica que transmet benestar domèstic. I el fum domèstic transmet, diríem, el foc domesticat. I això et porta a pensar en l'agricultura, la civilització, el paisatge ben arrenglerat, endreçat. I aquí doncs anem fent salts sobre coses, és a dir, jo dic que m'agradaria ser Suïssa o que m'agradaria ser França en segons quins moments, un cert esperit noucentista, sí, en tot també, això, no? I tot això queda lligat en un llibre de 150 pàgines que es llegeix en 1 hora i mitja. I que jo crec que per tota la gent que l'ha llegit, i em sembla que tu em transmets aquesta sensació, és plaent. És plaent. I és plaent, i alhora descobreix un Quim Nadal que permet una familiaritat que les capes que jo mateix em poso per marcar distàncies a vegades fan impenetrable. I aquí aixeco unes quantes capes i em despullo fins a un cert punt. Doncs convidem a qui ens estigui veient que
que el llegeixi. Aquest llibre és un llibre deliciós, Confitura de vidre, aquest llibre de Joaquim Nadal, que ha trobat temps per fer-lo entremig d'aquesta ocupació intensa que vol dir el càrrec de conseller, com sempre havia fet també, fent llibres d'història, mentre tenia altres responsabilitats també. Ha estat un plaer parlar-ne de tot plegat, de política i de llibre, aquí a l'Ibona Lletra. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. I nosaltres tornem de seguida a l'Ibona Lletra, tornem amb més entrevistes en aquest nostre programa d'avui.